Sirat, Jerman, Gaza. Ini, ini.
ben preparato, c'è sul galpone, faccio in soglia, aquí estem, els Reis Magos. A veure, què t'han portat els Reis, a veure, guapíssima. Pues de moment res, a veure esta nit que porten, no estàs, sé. Estàs nerviosa, no? Molt nerviosa. Sí. Bueno, a veure. Jo crec que t'has portat bé o no? Jo crec que també. Ja de la careta que fas, segur, eh? Segur. Ojalá. Bueno, que te porte moltes coses, gràcies. Gràcies, igualment. Vinga. A veure, Javier, anem a veure el Javier, a veure què li han portat els Reis. Bona nit, Javier. Bona nit. A veure, t'has portat bé aquest any o què? Home. No, home, no. No ho sé, sí. M'han dit un par d'anys que no molt bé. Claro que m'he portat bé. Bueno, sí. I què creus que t'he portat els Reis? Mi... Què has demanat, a veure? Jo, uns cascos pa punxar i dinerets. I dinerets, molt bé, doncs. Bueno, a veure si és veritat. Sí. Després m'ho comentes, vale? Vale, adéu. Vale. Bueno, aquí estem també a la gent gran, que suposo que algo li hauran portat, no, los Reixos? Claro que sí. Moltes coses, s'ha portat molt bé, pues, no, vostè? Sí, molt bé. Segur? Seguríssim. Bueno, pues ja veurem esta nit, perquè jo també estic molt nerviós a veure què mos porten, no? I tant, les càmeres me tremolen. Molt bé. Bueno, Antonio, a veure, mira aquí. M'han comentat que portes algo de carbó, no? Algo, un poquet, algo de carbó, de cremaet, no? Cremaet. T'has portat bé? Molt bé. Sí. Jo m'he portat molt bé. Segur? Sí. A veure si li preguntem a la dona, a veure no, què és. No, que dirà que malament. Bueno, doncs pues bé, no? M'ho ha portat bé. Molt bé. Bueno, Simó. Bona reixa. Muy bien. Adéu.
Bueno, aquí estem en unes xiquetes, a veure què mos diuen, guapíssimes, bona nit. Bona nit. Com te diuen? Martina. I a tu? Miriam. Miriam, a veure, us heu portat bé aquest any o què? Molt bé. Segur? Ai, a mi m'han dit un pardalet que no. Vaja. Però bueno, si mos dieu que sí, què heu demanat pels Reis, a veure? Pues lo que porten. Lo que porten, no? Ah, està molt bé això, veus? Lo que porten. I tu? Unes sabates. Unes sabates. Per caminar o per fer esport? O... Per fer esport. Per fer esport, molt bé. Això és bo, fer esport. Ja sabeu. Moltes gràcies. Res. Adiós. Adéu. A veure, aquí hi ha dos xiquets... Bueno, quasi igualets, no? A veure, com te diuen? Martín. Martín, i a tu? Alejandro. Alejandro, a veure. Ui, tu t'has portat bé aquest any o què? Sí. Segur? Sí. I tu? També. I què heu demanat pels Reis, a veure? Una Nintendo Switch. Una Nintendo Switch. Una què? Una Nintendo Switch. I tu? Un mòbil. Mòbil, a veure, aquí tenim una xiqueta molt guapa, a veure. Com te diuen? Júlia. Júlia, a veure, què has demanat pels Reis? O sea, un maletín de maquillaje. Un maletín? Ah, molt bé, no? És la veritat. Bueno, pues a veure si és veritat, vale? T'has portat bé aquest any? Sí. Vale, molt bé. Tindràs Reis, segur. Vinga. A veure, aquí tenim dos xiquetes. A veure què mos diuen, a veure, vine aquí. Que sí, tu sí que vols parlar, no? Com te diuen? Valèria. Valèria, t'has portat bé aquest any? Sí. Què has demanat pels Reis, a veure? Ai. Jo? Què t'han portat? Què t'han portat els Reis? Els Reis encara no, bueno, res, saps? Un de coses, no? Papà Noel va portar coses. Va, sí? Sí. I els Reis has demanat alguna cosa? Bueno, moltes coses, no? Sí. I tu què? Com te diuen? Com te diuen? I anirà. Bueno, no vol parlar, però bueno, moltes gràcies. Vinga, que us porten moltes coses als Reis, eh? Adéu. Gràcies. Adéu. Pregunta-li què li porten els Reis. Bueno, anem a preguntar també a la gent major, tots xiquets, molt de xiquets, però la gent major, no? Que tenim un personatge molt, molt eficaç d'aquí a Vinaròs. Bona nit, senyor Oliver. Bona nit. Bueno, a veure, t'has portat bé o què? Perquè... No ho sé, però me penso que hi vist molts de sacs de carbó per de aquí. De carbó, sí, me sí. Penso que sí, jo també he vist desfilant molt. A veure, bueno, a veure. Això és senyal, si t'han portat carbó és perquè no t'has portat molt bé. Perquè no m'he portat bé. A veure. Però bueno, algo caurà, no? Però per xiquets, segur que caurà moltes coses. Molt bé, moltes gràcies. Ale. Que porten moltes coses a los Reis. Ale. A veure, unes altres xiquetes aquí molt, molt contentes. A veure, estàs nerviosa o què? Sí. Que arriben los Reis, no? Sí. A veure, t'has portat bé aquest any? Sí. I tu? Sí, molt. Molt? I què heu demanat pels Reis, a veure? Un disfraç d'Anna Frozen. I què més? I moltes coses. I moltes coses. I tu? Conillets petits i més coses. Molt bé, pues, au. Això és perquè vos heu portat bé, eh? Sí. Vale, molt bé. Bueno, aquí estem en dos xiquets, dos... Bueno, ¿com te llamas? Andrés. ¿Y tú cómo te llamas? Bogdan. Y bueno, ¿has portado bien o qué? Sí. ¿Seguro? Sí. Oh, ¿y tú? No sé. Sí. Bueno, ¿qué has pedido, Reyes, chabones? Una pista de coches. Ah, de dulce, muy bien. ¿Qué más? Una... Y muchas cosas más. ¿Y a tú qué te han portado? ¿Qué te han llevado? Me ha tocado un ensayo grande. A mí también un PlayStation 3 con pelea. Muy bien, bueno, pues atentos que están a punto de llegar los Reyes, ¿eh? A punto. Venga, hasta luego. Bueno, aquí estem en una xiqueta que vol saber, no sé què vol saber, a veure. Què vol saber, a veure? No ho sé.
Abonet. Abonet, Batos no vos ha portat... A veure, no vos ha portat molt bé, Batos, eh? No gens, que vos portaran carbó. Fatal, no? Sí, molt de carbó. Molt de carbó, i a tu? Surto a la tele. Sí, claro. Ah. Què t'ha portat, hola. Què t'ha portat els Reis? No sé. Bueno, ara, va, algo. Ara no? Estem en directe. Sí, va, estem. Vinga, va. Adéu. A veure, com t'hi diuen? Joana. I a tu? Marc. Marc, a veure, Joana i Marc, a veure, vos heu portat bé aquest any? Sí. Segur? Bé, molt bé. Molt bé. Què heu demanat al Reixos, a veure? Què? Què heu demanat pel Reixos? Moltes coses. Sis coses. I tu? Sí, també moltes coses. Moltes coses, molt bé, doncs. Bueno, que, a veure si vos porteu millor l'any que ve. Sí. I tindreu més coses, vale? Vinga, adéu. Adéu. Adéu, Ximo. Aquesta xiqueta que se'n riu tant, a veure, com t'hi diuen? Noa. Com t'hi diuen? Noa. Noa. I t'has portat bé aquest any? Sí. Bueno, què has demanat pels Reixos? Una muñeca. Ah, molt bé, no? Això és perquè t'has portat bé, si no sé més hem portat carbó. Vale? Vinga, adéu. Ui, ui, ui. Que tenim una xiqueta molt xicoteta. A veure, com t'hi diuen? Di Lara. Lara, t'has portat bé aquest any? No sé, bueno, no sé. No sé. Així, així. Bueno, que has demanat pels Reixos, a veure? Un munt de coses. Un munt de coses te portaran? No sé, no sé. Molt bé, doncs mira que estan a punt d'arribar, eh? Ja estan aquí, tal? Vinga, gràcies. Adéu.
ja sabeu, estem a punt del carrer Sant Francesc, a punt d'arribar ja a l'Ajuntament, els xiquets tots nerviosos, bueno, no saben ja on posar-se, i bueno, nosaltres anem en direcció a l'Ajuntament per recibir-los allí, a la porta de l'Ajuntament, i després a veure el Belén Viviente. Qui li portaran els Reixos? A veure, com te diuen? Madalena. Madalena. Ben. Bueno, t'has portat bé o no, aquest any? Però avui ve lo de llamagos. Ja, però t'has portat bé? Sí. Ah, bueno, i llavors què t'han portaran? Què has demanat, a veure? Xuxes. Què quieres que te traiga? Què regalo quieres? Què regalo quieres? Una... fuerte. Un cotxe. Sí, un cotxe. ¿Y tú cómo, qué te han traído los Reyes? A ver, ¿o qué te traerán los Reyes? Primero, ¿cómo te llamas? Victoria. Victoria, vale. ¿Te has portado bien este año? Sí. Ay, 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 no sé, no sé. Me han dicho que no, ¿eh? Que lo sabemos sí, todo. ¿No? Bueno, ¿y qué has pedido bien? Los Reyes? A ver. ¿Qué has pedido? Un libro.
Un libro, ah, muy bien, esto está muy bien. Un libro para estudiar, ¿no? Para leer, ¿no? Una mochila, un vestido, ¿no? Sí. Muchas cosas, ¿no? Muchas cosas. Muy bien. El año que viene mejor, venga. Sí. Más caro. ¡Feliz Navidad!
cielo estás mirando, fum, fum, fum. A la tierra rutilante que reluce con su luz y al amor del firmamento celebrando el nacimiento de Jesús. A la tierra rutilante que reluce con su luz y al amor del firmamento celebrando el nacimiento de Jesús. El mateix afecte i la mateixa il·lusió amb que nosaltres, Melció, Baltasar i jo mateix, Gaspar, venim a comarca i en particular a Vinaròs. Les xiquetes i els xiquets d'aquí teniu la sort de viure on podeu celebrar el Nadal, en pau i llibertat. Pel que us demanem que aquesta nit d'il·lusió i felicitat recordeu de tants xiquets i xiquetes que viuen sota els efectes de la guerra, sense llibertat i en la pobresa, i demanar amb totes les vostres forces per un món més just i feliç. Vosaltres heu d'estudiar i ser obedients sempre. Estem segurs que ja esteu fent-ho, perquè sou molt llestos. Aquesta nit deixarem a casa vostra, al costat de les vostres sabates ben netes, els anhelats regals. Ah, i no oblideu deixar-nos uns dolços per a reposar forces, perquè aquesta nit serà molt llarga i treballosa per a nosaltres, ja que visitarem totes les llars de Vinaròs. Una abraçada molt forta per a totes i a tots dels vostres tres Reis Mags. Bueno, acabat ja lo dels Reis Magos, eh? I no, bueno, ara toca entrevistar a les xiques aquestes, les dames de Vinaròs. Bueno, bona nit, com te diuen? Lara. Lara, i a tu? Teva. I a tu? Gemma. Gemma, i a tu? Aina. I a tu? Ariadne. I a tu com? Daniela. Bueno, a veure una pregunta per totes. Us heu portat bé aquest any? Sí. A veure. No... Tu has dit un sí molt pronte, però no crec, eh? No, no molt bé, però algo m'he portat. Bueno, t'has posat portat bé, a veure. Què creu que vos deixaran els Reis, a veure? Ai, no ho sé, és sorpresa. Sorpresa, i a tu? Ja saps el que has demanat? Bueno, és sorpresa també. No, sorpresa, tu. I a tu? Moltes coses. Moltes coses. I a tu? També moltes. I a tu? També moltes coses. I a tu? Moltíssimes coses. Molt bé, molt bé. Bueno, que a veure, que l'any que ve vos porteu millor, estudieu molt, sí. I vos portaran moltíssimes coses. Vinga, aquí teniu a les dames de Vinaròs, que reina. Guapes, i a la reina, a veure la reina, que guapa. Eh? Ai. Bueno, ciao, adiós.